Molt bé, en primer lloc, moltes gràcies, agrair doncs, l'oportunitat de tenir aquests minuts també per poder compartir amb vosaltres aquest projecte que es diu Spirit Youth, que, en el qual estem treballant des de la Universitat de Girona. Aquest projecte potser és una mica diferent del que s'està explicant aquí en el sentit doncs, de que bueno, és un projecte que treballem a partir de la idea del turisme i de moure els joves. De fet, no és tan diferent perquè partim del mateix, que és que a partir de la idea de moure's entrem en contacte i en coneixement amb aquelles realitats que són diferents a la nostra quotidiana o del nostre entorn més habitual. I per tant, una mica aquesta idea crec que és compartida, diguem. Aquest projecte és un projecte europeu que es financia a partir d'una convocatòria COSME. Les convocatòries COSME d'aquestes europees són convocatòries pel sector turístic i majoritàriament pensades per petites i mitjanes empreses. Per tant, ara us explicaré també això com lliga amb tota aquesta idea. Com veieu aquí, la idea és poder crear propostes per desestacionalitzar el turisme, per tant, fora de temporada alta, i en aquest cas doncs, la convocatòria demanava que et focalitzessis en un segment de mercat que podia ser o els joves o els sèniors, i vam optar pels joves perquè ens semblava doncs, que era més atractiu, perquè pels sèniors ja hi ha molta gent que estan fent coses i ens va semblar doncs, més interessant. Aquest projecte va començar el març d'aquest any i té una durada de 15 mesos, per tant la idea és que el maig de l'any que ve doncs, ja haurem finalitzat diguem, el projecte, per tant ara estem, com ell qui diu, al mig. En el projecte tenim set participants de 5 països diferents. És un projecte dins de la Unió Europea i per tant fixeu-vos que tenim el coordinador que és Nextur, està a Bèlgica. Nextur és una xarxa de municipis turístics que treballen per la sostenibilitat i el desenvolupament turístic sostenible. Aquesta xarxa inclou diferents, ells en diuen regions, però una regió pot ser Catalunya, per exemple l'Agència Catalana de Turisme n'és membre, o pot ser un municipi com per exemple Prato a la Toscana, que és un ajuntament que n'és membre. Ells parlen de regió, però bueno, són membres, entitats afiliades, diguem. La Universitat de Girona és el partner o el soci acadèmic, per tant fem una mica el recolzament des de la universitat. Tenim dues regions, que són Limburg, que és com un patronat de turisme, i Prato, que és l'Ajuntament de Prato. Aquí hauríem d'afegir, nosaltres sempre diem que hi ha una tercera regió, que és Catalunya, que de fet Catalunya és Montserrat i Girona, que són els dos partners, diguem, els dos socis en els que estem treballant ara mateix en el projecte. Veieu, aquí hi ha Montserrat, i després tenim també, com que el projecte estava pensat per pimes, Ecotube és una agència de viatges italiana. ¿Vale? El paper d'aquesta agència és justament ajudar-nos en el tema de la mobilitat dels joves. I també hi ha una associació de joves, que és la que teniu aquí, que és Eurocercle, que està a Marsella, que és una ONG que treballa per fomentar i ajudar també la mobilitat dels joves dins de la Unió Europea. ¿Vale? Us explico una mica els objectius del projecte. Els objectius del projecte, el primer és desenvolupar el potencial del turisme jove, dels joves a l'hora de viatjar dins de la Unió Europea. De fet, l'Organització Mundial del Turisme estima que al voltant del 20% de les persones que viatgen, que són més de 1.000 milions de persones, de turistes internacionals que comptabilitza, són joves. Joves vol dir fins a 29 anys, segons entenen les estadístiques, eh? Per tant, fins a 29 anys. I aquí, evidentment, hi ha moltes casuístiques i molts elements diferents, perquè inclouen des d'escolars fins a universitaris, fins a persones que ja estan treballant, en situacions personals molt diverses. Eh? Però bueno, quan diuen això vol dir que el 20% de les persones que viatgen són menors de 29 anys. Per tant, una mica la idea és intentem desenvolupar i intentem que aquests viatgin d'acord amb criteris de turisme sostenible i per tant això és important que sigui fora de temporada. El segon és ajudar el sector turístic. I el tercer, que crec que és el que, l'ordre és igual, però crec que és el que ens interessa més, és com contribuir a l'intercanvi intercultural, interreligiós. Clar, pensem que a Europa hi ha moltes realitats diferents també i per tant és com podem contribuir a través del turisme, no?, a construir ponts, a construir enllaços, a què els joves realment també coneguin realitats diferents. No? Tenim un company que treballa al National Geographic i que
té un TED que és extraordinari, un vídeo de 5 minuts que si el busqueu el trobareu, que és For more tolerance, we need more tourism. I aquesta és la seva base, o sigui, ell és palestí i està treballant, té una agència de viatges i treballa a partir d'aquesta idea, d'aquesta premissa. I és una mica nosaltres hem copiat aquesta idea, diguem, i hem dit, bueno, pues, a partir del turisme, a partir de fer-los moure i a partir de fer-los, no, conèixer realitats diferents, doncs això és una aproximació. I per tant, per això vam dir que, d'acord, un segment eren joves i l'altre era turisme espiritual. Vam defugir el terme volgudament religiós perquè molts dels nostres partners i fins i tot quan explicàvem a Europa el terme religiós semblava o es vinculava a adoctrinament i tampoc no és el que volíem, adoctrinament, sinó justament el que volem és coneixement i per tant per això li vam donar aquest enfoc que li vam posar el nom d'espiritual que pot ser orientat religiosament o no. De fet, algunes de les activitats que proposem no són activitats estrictament religioses. Vale? Us explico perquè us feu una idea. El projecte s'estructura en diferents paquets de treball. Aquí veieu una mica qui ha estat liderant cada un d'aquests paquets de treball i una mica veieu el timing. Però sobretot us ensenyo què hem fet i on estem ara. D'acord? En el primer paquet de treball el que vam fer va ser definir què és el turisme espiritual o què enteníem per turisme espiritual. I aquí sí que la Universitat de Girona va tenir un paper més proactiu. Vam fer diversos focus groups, vam fer diferents reunions, hem assistit també a diferents congressos i per tant hem fet diferents taules de treball per intentar acordar entre tots els que participen en el projecte què entenem per turisme espiritual. L'objectiu és que al final hem de poder proposar activitats concretes. I per tant, per poder proposar activitats concretes necessitem partir d'una base. I aquesta base doncs, és el que us deia, definíem com a turisme espiritual totes aquelles activitats que es desenvolupaven en el marc d'un viatge i que el que permetien era un enriquiment personal, un creixement personal i una trobada, en aquest cas ja ho deixàvem obert, amb un més enllà, amb una divinitat que podia ser la que fos, no? Però que sempre hi ha aquesta voluntat, no? De créixer i d'anar una mica més enllà. Per tant, aquesta era la definició molt genèrica. A partir d'aquí, doncs, evidentment, vam anar acotant amb una sèrie d'elements com que hi havia d'haver un entorn propici, amb una atmosfera que moltes vegades es vinculava doncs, amb que hi hagués un element arquitectònic o un paisatge o un entorn que afavorís aquesta reflexió, aquesta introspecció, que evidentment havien de ser llocs no massificats perquè la massificació realment entorpeix, no? El poder tenir una experiència d'aquest tipus, que hi havia d'haver un cert lideratge, en aquest cas doncs, un acompanyament, no? D'alguna persona doncs, que pogués acompanyar i que pogués guiar una mica aquest diàleg, no? I per tant una mica aquestes eren algunes de les conclusions a les que vam arribar. En la segona fase vam fer una mica, anem a preguntar també als joves, no, quines necessitats tenen a l'hora de viatjar i què entenen ells, no, una mica també per activitats espirituals. Llavors aquí vam fer una enquesta. Els joves en els quals nosaltres ens focalitzàvem eren de 18 fins a 29 anys per un tema de mobilitat, de facilitar la mobilitat, perquè després els hem fet moure, la Violeta aquí explicarà la seva experiència, però els hem fet moure i per tant doncs, vam seleccionar-los a partir de 18 anys per una qüestió de facilitar. I els hi preguntàvem en aquesta enquesta doncs, si es consideraven persones espirituals, si eren persones creients o no, i sobretot què entenien, no, com a activitats espirituals, quins destins els hi semblaven, que eren més adients més, o que consideraven espirituals. I a partir d'aquí doncs, també vam fer una mica un estudi de mercat, no, una mica de les necessitats. La tercera fase vam ajuntar una mica, no, aquestes dues realitats, diguem, no, l'acadèmica, que era la primera, amb el que ens deien els joves, i vam definir tota una sèrie de matrius o una sèrie de criteris. Aquests criteris, fixeu-vos que no va ser una decisió només de l'equip de treball del projecte, sinó que vam demanar a diferents experts fora del projecte que també validessin una mica aquests criteris. L'objectiu és dir, una activitat, si volem que sigui, o si volem que pugui ser considerada com a turisme espiritual, què ha de tenir? Doncs, un entorn fora de temporada, amb un acompanyament que inclogui elements autòctons, etc, etc. Si volem que sigui o que estigui pensada per joves, a més, què ha de tenir?
doncs un tema de pressupost, és a dir, han de ser activitats econòmiques perquè els joves viatgen amb pressupostos ajustats generalment. Ha de ser ha de permetre un feedback i ha de permetre una connexió, per tant ha de ser capaç de generar espais de diàleg i espais on ells es puguin trobar, i per te vam definir una sèrie de característiques. L'objectiu va ser que al final cada una de les tres regions, Prato, Catalunya i Limburg, proposessin 10 activitats cada una, en base a aquests criteris. ¿Vale? Aquestes 10 activitats, ara estaríem aquí, a l'etapa 4, les estem provant ara amb grups de joves. És a dir, la primera setmana de novembre vam tenir 25 joves de diferents llocs d'Europa a Prato. I allà van provar les 10 activitats que havíem definit com activitats que consideràvem de turisme espiritual. Els hi hem demanat el feedback i treballarem a partir del seu feedback. Justament aquesta setmana tenim un altre grup de 25 joves, els grups van canviant, que estan aquí provant les activitats. Vam definir unes quantes activitats a Montserrat i a Girona. ¿Vale? Vam excloure Barcelona intencionadament pel tema de que volem llocs no massificats d'entrada. Per tant, ho dic perquè la no sé per què ho dius, Sílvia. La crítica ens arribarà perquè l'1 de desembre ho anem a explicar a l'Agència Catalana de Turisme i ens arribarà la crítica de per què no he posat Barcelona. La justificació és aquesta. No ho sé, veurem com va, tenim la mala sort del temps que ens està fent aquests dies, però bueno, a finals d'aquesta setmana doncs, tindrem una mica el feedback d'aquest segon grup i a finals de gener tindrem la tercera prova pilot que en diem nosaltres, que serà a Limburg i per tant tindrem un altre grup de 25 joves provant aquestes activitats. Al final l'objectiu és, quan haguem provat les activitats, el que volem és recollir el feedback i verificar si allò que nosaltres creiem que podia funcionar com una activitat de turisme espiritual per joves realment és així o hi ha alguns paràmetres que s'han de canviar. Per què? Perquè el que volem és que el projecte continuï, que no s'acabi el maig de l'any que ve quan s'acabin els fons europeus, sinó que Next Tour, que és qui lidera el projecte, està clarament compromès amb aquesta idea i per tant s'ha compromès a seguir treballant per incorporar noves regions, per incorporar noves activitats i per tant per poder crear una marca, que segurament seguirà sent Spirit Youth igualment, no? Que inclogui aquelles activitats que els destins turístics poden oferir als joves i que es puguin considerar de turisme espiritual. Per això tenim ara mateix diferents fronts oberts. Un és que, evidentment, haurem de fer-ne difusió i haurem d'aconseguir d'altres zones que es vulguin implicar en el projecte. I això com ho farem? Doncs de moment estem en contacte amb l'Institut Europeu d'Itineraris Culturals, que gestiona diferents itineraris, entre els quals hi ha el Camí de Sant Jaume, la Via Francígena, les rutes del patrimoni jueu a Europa, els camins de pelegrinatge de Sant Olaf, o sigui, hem parlat amb ells, la Transromànica, per exemple, i una intenció és vincular aquesta idea de l'Spirit Youth en aquests itineraris que ja són itineraris consolidats i que ja funcionen. I l'altra és que estem treballant també en aconseguir el recolzament de l'Organització Mundial del Turisme. En una de les últimes conferències que vam fer a l'octubre a Utrecht, el secretari general, que és Taleb Rifai, ja va dir que el turisme espiritual és una àrea també en la que s'ha de treballar. I per tant, clar, si aconseguíssim també el reconeixement, doncs això seria evidentment per després aconseguir que hi hagin empreses, petites empreses, que diguin, ostres, jo faig aquesta activitat, mireu, per coses concretes, per exemple, a Girona els hi hem plantejat que facin un taller sobre la Hanukkà al call jueu. ¿Vale? O els hi hem proposat que en el Museu d'Art de Girona hi ha unes taules de vitraller, ensenyar-los les taules de vitraller, explicar-los tot el que és l'ofici dels vitralls i després desenvolupen ells un taller que és fer un vitrall que en aquest cas a més proposàvem que fos un mandala i per tant incorporar també en aquest sentit aquesta idea. Per tant, activitats que van enfocades en aquest àmbit. No? O, per exemple, s'allotjaran al monestir de Sant Daniel, els joves que estiguin aquí, les monges de Sant Daniel s'han ofert a poder-los fer una explicació sobre el que són els cants de vespres
abans de les vespres i convidar-los a assistir a vespres, però sapiguent què és el que es va fer en allà i quin és el significat i què vol dir tot això, no? Per tant, aquests serien el tipus d'activitats en les que estem pensant. O, per exemple, a Montserrat, perquè veieu algo també diferent, no? Se'ls ha proposat que facin un tram del camí Ignasià, en el que els acompanya la germana Conxita, que és del monestir de Sant Benet, una ruta per les ermites de Montserrat, o, per exemple, visitar Santa Cecília, que no sé si el coneixen, però és l'espai aquest d'art contemporani que han treballat o que han creat juntament amb Sean Scali, que té una proposta realment d'espiritualitat i art contemporani molt, molt interessant, no? I, per tant, doncs, anirien en aquesta línia. Llavors, bueno, doncs cada territori proposa les seves activitats, no? I, per tant, doncs, una mica estem en aquesta fase. Veurem quins resultats tenim i esperem doncs, poder-lo continuar desenvolupant i que realment doncs, aquesta idea també vagi quallant i es vagi, no? I es vagi adherint gent i es vagi animant gent a participar. I ara aquí la Violeta us explicarà la seva experiència com a participant en una d'aquestes proves pilot. Bueno, primero disculpas porque no hablo catalán. Soy argentina y estudié ciencia política en Argentina y luego hice un programa Erasmus Mundus. Y así terminé el último semestre en UDG. Y así fue como, bueno, me puse en contacto con esta encuesta, ¿no? Que, hablando también de redes sociales, es por este medio en el que entré en contacto con el proyecto. Respondí la primera encuesta, que era bastante formal y bastante cerrada, podríamos decir. No había mucho para agregar, sino algunas preconcepciones o cómo pensábamos la espiritualidad. Pero luego te preguntaban si querías continuar con esta experiencia y participar de una prueba piloto. Yo no tenía mucha idea a lo que se estaban refiriendo, pero dije que sí. Total, hay que aventurarse, ¿no? Y luego llegó esta application form, que ya ahí, aparte de preguntarnos más datos más personales y demás, también nos dejaban explayarnos un poco en lo que, cómo veíamos la espiritualidad o qué pensábamos que podría ser un producto de turismo espiritual, ¿no es cierto? Y bueno, ya ahí me di cuenta que lo estaba manejando la ONG que Silvia comentaba y que UDG no estaba tanto participando. Digamos que UDG tenía la conceptualización, pero que la ONG que lo estaba llevando a cabo era otra, era en Francia. Así que digo, bueno, interesante que haya también un link entre los países que están participando, ya que esto es una iniciativa europea, ¿no es cierto? Bueno, finalmente me llega un correo electrónico 3 o 4 semanas antes del viaje, que bueno, que había sido seleccionada para la experiencia en Italia. Bueno, yo tengo parientes italianos, así que el primer lugar que había elegido era Prato, porque nos habían preguntado, ¿no?, en orden de preferencia qué lugar queríamos ir. Cuando me dicen que fui seleccionada, digo, interesante, Prato, ¿dónde era que quedaba Prato? Entonces, también el componente del que estaba hablando Silvia, ¿no?, esta idea de llevarnos a lugares que no son tan famosos o tan masificados. En el caso de Prato, está muy, muy cerquita, solo a 10 kilómetros de Florencia. Por supuesto que Florencia, una ciudad tan importante en Italia, podríamos decir hasta que la opaca Prato, pero Prato también tiene sus encantos. Y estos signos de pregunta están ahí porque yo me preguntaba, me preguntaba por Prato, porque, bueno, ¿qué era lo que iríamos a ver aquí? Nos quedaríamos en Prato, pero iríamos a Florencia, ¿cómo sería esto, no? Y el contenido de la experiencia, porque no se aclaraba nada. ¿Qué íbamos a hacer? ¿Íbamos a estar en silencio? ¿Era como un retiro espiritual? No sé, estaba muy, muy intrigada. Ya cuando llegamos a Prato, bueno, conocí al grupo de chicos, éramos 25, aproximadamente 15 de los chicos eran de Marsella, de Francia, de donde está relacionada la ONG que maneja esto. Y lo interesante también, como es aquí en la experiencia de Montserrat, que los chicos se están quedando en el convento de San Daniel, nosotros nos quedamos en un ex orfanato de Prato, que estos chicos que vivían allí estaban relacionados a la construcción de las vías férreas de Prato, así que también tuvo una historia dentro de la comunidad, ¿no? Ese día, a la noche, o sea, el primer día que llegamos fue un lunes a la noche, nos dijeron, bueno, este va a ser el itinerario. Yo dije, ajá, interesante, porque nos habían preguntado qué eran las de 10 actividades, cuáles eran las 6 actividades que más quisiéramos hacer. Entonces yo creí que las 10 actividades se iban a llevar a cabo y que, depende de la elección, cada uno iba a hacer algo diferente. Pero no, lo que se hizo en realidad fue una especie de votación. Entonces salieron las 6 actividades más votadas, que fueron las que finalmente se decidieron en este itinerario.
Y en la bienvenida también se nos consultó sobre miedos, expectativas. Este es uno de los panfletos que se armó al final, porque cada uno armó su post-it. Y bueno, entre los miedos, mucha gente comentaba el tema del poco tiempo o de no poder hablar bien inglés, porque había mucha gente, bueno, de Francia, entonces también había diálogo en francés. Y de las expectativas, mucha gente hablaba de la relación con la cultura italiana, con la gastronomía. Había gente que puso probar el vino italiano. Así que, bueno, interesante cómo veían la espiritualidad dentro de las expectativas, ¿no? Y también se nos comentó en esta bienvenida que podíamos compartir nuestra experiencia a través de las redes sociales con el hashtag Spiritual Tourism para poder hacer tipo un diario de viaje, pero entre todos. Eso fue interesante, ¿no? Que cada uno fuera dando su opinión. Yo, por ejemplo, mi Instagram tiene que ver con puertas y con vitrales y con ventanas. Entonces yo hablé muchas veces de las puertas hacia la espiritualidad en mi Instagram con este hashtag. Por ejemplo, hay otra gente que le gusta poner fotos de sí mismo y se ponían en contexto, ¿no? Bueno, las actividades, acá hay cinco de lo que hicimos en Prato. Visitamos las villas de los Medici, que son un sitio UNESCO. Si no han ido, es fantástico esta zona porque es la zona de influencia de los Medici fuera de Florencia, que era donde estaban asentados. Estaban a las zonas donde ellos cazaban. Después fuimos a una fábrica de pasta artesanal. Hicimos la pasta con esta mujer que hace pasta hace 50 años. Fuimos a una vinería que es denominación de origen hace más de 300 años. Una zona increíble. Estuvimos en el Museo Textil porque Prato era una zona textil sigue siendo una zona de producción de textiles muy importante. Y después estuvimos también, bueno, en otros lugares, pero estuvimos también en una fábrica de cerveza artesanal. Acá yo dejé algunas palabras que, como verán, no tienen que ver mucho con religión, sino con estar en la situación, estar en el contexto donde, por ejemplo, los Medici vivieron, imaginar, sentir cómo esta gente se sentía en ese momento. Y después los términos gastronomía, familia, tradición, están relacionados mucho, creo, con la cultura italiana, ¿no? Esto de estar en compartir, socializar a través de la gastronomía, de la comida o del vino. Y el tema de los rituales, ¿no? Lo local regional también lo menciono porque todo el tiempo, todas las experiencias que probamos tenían que ver con productos que estaban recolectados creados en la zona. También nos expusieron a leyendas de Prato, que nos dieron ahí un poquito de miedo algunos, algunos fantasmas y demás que circundan la ciudad. Y bueno, y una frase linda, artesanal, apasionado y terrenal, era una de las frases que tenían los chicos que tenían la fábrica de cerveza. Digo los chicos porque tienen 35 años y les va bárbaro, exportan cerveza hasta en China, que como sabrán no hay mucha tendencia a tomar cerveza en China, pero ellos también exportan ahí. Y la verdad que estas tres palabras creo que definen un poco lo que fue la experiencia en Prato. Las reflexiones del viaje, rápidamente, el tema de naturaleza. Yo cuando contesté la encuesta dije que para mí turismo espiritual tenía que ver con el contacto con el medio ambiente y las personas con las que uno estaba viajando. Y digo, qué raro, no hicimos muchas actividades en la naturaleza. Y después dije, no, en realidad sí, porque cuando yo estaba tomando ese vino, esa cerveza, había un montón de la tierra, ¿no?, en ese producto. Después me quedó la duda a mí con el tema del turismo cultural. Está muy, muy cerca, muy pegadito. Entonces, ¿qué pasaba? Son dos turismos distintos, se complementan, están uno dentro del otro. Uno de los chicos era italiano y nos dijo, en un momento nos dijo, si estás tomando un vino, dice que en una finca que poseían los Medici hace 300 años y se sigue cultivando de la misma manera, ¿qué más espiritual que esto puede ser? Entonces, bueno, eso también me quedó resonando de la idea de la vinculación cultura con espiritualidad. El rol de la municipalidad fue muy interesante, es uno de los socios del proyecto. Siempre fueron facilitadores, en ningún momento ellos se involucraron o nos dijeron qué había que hacer o qué sentir o dónde ir, sino que siempre acompañando, nunca generando un prejuicio ni nada por el estilo. Después se hizo una sesión de feedback, que es lo que están viendo acá, donde pusimos en común, se pusieron fotos de las actividades y con simbolitos de me gusta fuimos cada uno definiendo qué era lo que nos había gustado más y demás. Se charló mucho. Lo que sí se dijo que podría hacerse un feedback cada noche, después de cada día, para poder mantener las actividades más, tener las actividades más frescas, ¿no? Después el concepto de espiritualidad y el tema de cómo marketingizar un poco esto nos quedó también pendiente porque hablábamos, muchos de los chicos franceses sobre todo, hablaban de que pensaban que iban a meditar o que iban a hacer yoga.
Entonces, ¿qué pasa con un concepto como espiritualidad que a veces, como dicen algunos pensadores políticos, se convierten en estos significantes vacíos, ¿no? ¿Con qué términos llenamos este concepto de espiritualidad? Esto es interesante también. Si lo vamos a plantear desde un principio, desde antes de entrar a la experiencia, si vamos a dejar que la gente se acerque. La composición del grupo piloto, para mí, esto es una percepción personal. Fue un poco complejo el tema de que hubiera tanta gente de un mismo país y de una misma ciudad aparte. También por esto, porque estos chicos franceses, todos ellos mencionaron el tema de por qué no meditamos o por qué no hicimos yoga o por qué no me puse en contacto conmigo mismo. Y otra cosa del grupo piloto es que, bueno, obviamente por la relación con la universidad había mucha gente que había estudiado turismo. Entonces también la visión de por ahí otros jóvenes que estudian, qué sé yo, ciencias naturales o ciencias exactas no sería la misma, ¿no? Pero, en conclusión, el último punto es el más interesante para mí, el sentido de comunión. Para mí eso es lo más importante de una experiencia espiritual. Y yo en el grupo, la verdad que me sentí muy cómoda. Sentía que los conocía de siempre a estos chicos y la verdad la pasamos muy lindo. Y nos llevamos muy bien y compartimos realmente la experiencia desde un lugar, yo diría así, espiritual y desde las diferencias también, ¿no? Así que bueno, muchas gracias y acá están algunos de las redes y demás. Y bueno, si quieren ver un poco del blog del proyecto, están los hashtags Spirit Youth y Spiritual Tourism, a donde nos pueden encontrar.